A tots ens uneix la intenció de que un dia al Parlament de Catalunya hi hagi una majoria de diputats, siguin del color que siguin de la ideologia que siguin, però que tinguin tots un missatge en comú, que aquest missatge sigui la declaració unilateral de la independència del nostre país. Per mi, Reagrupament és l'associació que ens ha de portar precisament a tenir un estat propi, que ha d'unir a tots els independentistes de veritat d'aquest país i també ens ha de portar una regeneració política a tots els àmbits precisament en aquest estat propi. Per mi, Reagrupament és l'única via que ara hi ha pels que som independentistes per poder aconseguir realment un estat propi, per aconseguir que hi hagi un partit realment independentista al Parlament català. És l'expressió més pura, més clara, més directa de l'independentisme, sense mitges tintes, ni falsos camins, ni falses vies. És una opció amb una il·lusió terrible perquè sabem que tirarem molt endavant. Reagrupament ja ha fet història. D'aquí 100 anys nosaltres sortirem en els llibres d'història, claríssimament, perquè en menys d'un any de vida hem aconseguit posar en el centre del debat polític la necessitat imperiosa de la declaració unilateral de la independència per part del Parlament de Catalunya. Que és l'única opció que ens pot portar a una Catalunya independent. El potencial veritable que tenim a Reagrupament és la força de la gent que hi ha al darrere, de tota la gent que hi treballa de forma voluntària, que s'hi deixa la pell. És important que hi hagi molta gent que apoyi la idea perquè entre tots podem aconseguir. Hi ha gent que pot ser d'esquerres, gent que pot ser de dretes, gent que pot ser del mig, i que l'objectiu bàsic és, i número 1, és aconseguir l'estat propi. És la força de la gent del carrer, de la gent normal, de la gent que treballa. La força de Reagrupament és el seu objectiu i la gent que el promou. Catalunya és el que necessita, és l'única via perquè Catalunya sobrevisqui com a nació i com a poble. Val la pena per aconseguir precisament aquest estat que tant necessitem en aquests moments. Hem decidit que el nostre camí és la independència. Ara no podem defallir. En aquest món globalitzat del segle XXI no ens podem permetre no ser un estat. Som nosaltres que ho tenim que fer, els polítics no ho faran. Serà una victòria de tots, no ho podem aconseguir de poca gent. Necessitem tot el suport de tot el poble. Tots junts podem aconseguir-ho. I jo també vull lluitar per la independència de Catalunya.